Bon dia, nins i nines. Bon dia. Sou els alumnes de na Caracol? Sí. De quina classe? De primera. Molt bé, Pau. I què mos presentes avui aquí? Que hem fet un llibre del nostre poble i Quin és el vostre poble? Artà. Artà. Molt bé. I, Maelis, per què heu fet un llibre del poble d'Artà? Perquè havíem fet un projecte de totes les classes, després, primer A i primer B, hem anat a totes les classes i hem vist totes les classes. I després hem decidit de fer un llibre amb totes les fotos que ens hem fet. Molt bé. I quin és el teu nom? Pere. Pere, hi ha moltes places a Artà? Sí. Més o manco, quantes n'hi ha? 8. 8? Sí. Hem anat a visitar Ho tens? 8. Pere, ho tens escrit en aquest paper? Però n'hi ha dues que són les escalonades de Sant Salvador i Iglesi. Ah, molt bé. I jo he d'acabar de la Balazó. Molt bé. I dues més que no estan apuntades. Amem. I ho tens escrit en aquestes fitxes? Sí. Me vol mostrar una, la que més t'agradi? Sí, aquesta. És el nins de la Caracol. Som nins i nines de la Caracol. Primer de la Caracol. Avui han visitat i Nabel. Papi Nabel. I qui és en Pep i Nabel? Són dos muñecos que venien de Cala Millor. Ah, de l'escola de Cala Millor? Sí. Van a visitar a totes les escoles. Val. Està per a Eivissa. I cada escola li feu una cosa, un regalo. Sí. I vosaltres? Nosaltres li hem fet un llibre. Un llibre amb les fotos de les places d'Artà I de primer, i del poble. de primer A, de primer B, de segon A i de segon B. Ah, tots els 4 cursos? Anda. Mem, i me vol dir una plaça que més t'ha agradat, aquesta que tens aquest dibuix tan guapo. M'ensenyes a la càmera. Gira'l, Maeli. Som els nins i nines de primer. Ah, això seria la carta de presentació. I aquest dibuix de on és? He fet un dibuix de... És un parc. Sí. Quin parc? De vora l'escola d'infantil. Val. Quant de parcs hi ha a Artà? Hi ha molt de parcs. No. 2, 3. Amem. El de Negragol. I quin és l'altre? El del Mediterrani. I el dels Pins. Molt bé, en Pere segur que va a molt de parcs. Super. I a la Colònia també. Hi ha 9 places com fan una nova de vora l'escola. Fan una plaça nova? Sí. Ah, sí, tens raó. A Salmudaina o de vora l'escola, ara hem embuet. No ho sé. Aquí de vora, el que era el pàrquing de l'institut. Sí. Fan una plaça. Mem, i a tu quina plaça t'agrada més? La plaça del mercat. La plaça del mercat. Jo també. A tu també? I a tu, Maelis? Jo també la plaça del... M'ensenyeu la foto, el dibuix que heu fet de la plaça del mercat? O no en teniu, de fitxa? Crec que és la plaça del Conqueridor. La plaça del Conqueridor. Sí, senyor, és la plaça del Conqueridor, se diu així. Jo encara no la tenc acabada. Ah, val. I demostra'm una que tinguis acabada que t'agradi molt. Aquesta. Aquesta què és? L'aigua. L'església. Molt bé. I tu, Maelis? Veig que aquí tens una... Quina és aquesta?
La plaça... de l'aigua. I què és aquesta plaça? La plaça de l'aigua, allà que fa molt de temps on anaven a cercar l'aigua. Sí, que hi havia una cosa que rodaven, Sí. hi havia una font, rodaven, posaven el cubo, rodaven i després sortia aigua, perquè abans no tenien grifos com ara que s'obrien i se tancaven. Ah, no, i que seva, no tenien rentavaixella ni rentadora, perquè si no tenien aigua... Anaven allà. Anaven allà a collir aigua, amb uns boals. Sí. Ai, quina vida més dura. Jo no sé si m'hagués agradat. Perquè qui devia anar? Els papàs o els nins a cercar aigua? Els papàs. Per què? Més mal que jo no hi era allà. Perquè devien els papàs i no els nins. Per ventura anaven els nins i les nines. O no? Però els papàs anaven amb ell, no? Ah, no sé. Els papàs rodaven i els nins i nines les ajudaven. Per ventura, O sí. millor els papàs rodaven i els nins i nines posaven els poals. Sí. Per ells. Clar, perquè jo conec a molt de països del món que són els nins que van a cercar aigua i se posen un càntir damunt el cap. No li cau. N'aprenen, qualque vegada els cau, però n'aprenen a que no els caigui. Bueno, bé, una altra plaça i acabam el vídeo, que serà molt llarg. Plaça. Tenim la plaça de l'aigua, la plaça del Conqueridor, l'església, que mos ha dit... La plaça s'ajuntament. La plaça de l'Ajuntament, és molt important aquesta. Aquesta la tenim. Afu, perquè aquí qui és que hi ha? Qui és que hi viu a la plaça, a l'Ajuntament? Qui comanda? El balla. El Batlle. I què li diuen el Batlle nostre, ho sabeu? Sí. Sí que ho sap, tu, Pere, que sí. Sí. Li diuen mà? No. Molt bé, en Manolo. Antes era el meu tio. Qui? Batlle. I què li deien? Tolo. En Tolo, el tio teu? En Tolo Gili. Molt bé. Vosaltres sou molt d'artenents, sabeu molt d'artar, oh? Esteu molt content d'haver nascut en aquest poble? Sí. Molt bé. Amem, més places. La plaça de l'aigua, la plaça de l'Ajuntament, la plaça del Conqueridor, l'església, que no és una plaça, però bueno, de l'aigua ja l'han dita, Sant Salvador. Sant Salvador, què més? Perquè n'has de tenir 8 encara n'has de fer una. Ah, que no hem acabat. Molt bé, i heu fet un llibre amb això. Sí. I aquest llibre on és? A Eivissa. No? A Eivissa? No. A la casa de l'Òscar. Sí. Val, que Verònia. ho duis a casa vostra i ho ensenyaven als papis. Sí. I després, cada dilluns, ho hem de tornar. I l'Òscar no hi ha pensat ahir. No. Val. Va, haurem de telefonar als seus papàs. Sí. Molt bé. I doncs moltes gràcies per la vostra explicació. I voleu dir res a qualcú? Perquè això és un vídeo. I el vídeo el penjarem a la xarxa. A internet. A internet. Sortirà per la tele, no? No sé, per ventura. Molt bé. Nins i nines de Caracol, de primer A. Moltes gràcies. I... Vol dir qualque cosa? Pau. Pau. Adeu. Adéu. Adeu.